Ara coneixereu el mico Coco. Doncs avui us explicarem un conte. Sí, un conte, que és el de la Caputxeta Vermella, però parlat a l'enrevés. Sí, a l'enrevés. Bueno, no així, sinó parlant a l'enrevés, per síl·labes. Ah, sí, però en castellà, ho sento. En vez de lobo és bolo. Bolo. Vale? O Caperucita Roja, com és? Traje un pecajarro. Abuelita, t'aliuea. Molt bé. Doncs, com veieu, és molt fàcil. Molt fàcil. Va per síl·labes, no? És molt fàcil, com supercalifragilísticoexpialidoso al revés. Dosospialidísticofragilcali-super. Molt fàcil. Sí, fàcil. Vale? Jo faré de narrador. En Coco, sí, faràs de llop. Sí, el bolo. Vale. I tu faràs de Caputxeta. Jo? Per què he de fer de Caputxeta? Perquè tens veu de nena. Jo no tinc veu de nena. Bueno, tranquils, va, comencem. Habita Cirupecajarro por el que bosc, do Juan de Perrente. ¡Ñoco, un bolo! ¿De dónde basta Cirupecajarro? ¡Ay, a la saca de mi talibúa! Porque la no mi carras mais aprire. Sí, es gran, bolo. Y el bolo, ñargana a Cirupecajarro, y goce tesan a la saca de la talibola, pues es mum. Tilandea. Talibola, ni se sojo tan desgan. Errápate verjorme. Talibola, ni se jargan desgan. Errápate virjorme. Talibola, en este cabo tan desgan. Errápate merco. Y la talibola cosa la tapecó y bum, ñac, bum, tras que tamó al bolo. Y rincolo doradoco te estojuen se ha vacado. Ni. Espero que us hagi agradat. Jo crec que no haureu entès res. I fins al proper dia, un altre vídeo d'aquests curts i divertits. Cuideu-vos.